En Joan i en Agustí, els Reis, els han arribat antes d'hora. Són dos joves universitaris de Cat de Pere que han rebut una ajuda econòmica de fins a 1.200 euros gràcies a diferents empresaris del municipi. Varen dir que hi havia una ajuda per part de l'Ajuntament de Cat de Pere, els estudiants de grau i de màster també n'han donat i enguany l'han demanada. Ja estic fent Belles Arts i jo crec que sobretot serà part de material, perquè Belles Arts m'ha costat molt de material i també els vols d'aquí a Barcelona i de Barcelona cap aquí. Un bon regal, imagina aquestes fetxes que hi ha molt de gastos i estic fent un màster ara de gestió de patrimoni. Bé, he hagut de demanar dos vegades al meu pare i tornar el que m'ha costat perquè són un poc cars. I és que els empresaris ho veuen com una aposta de futur. Evidentment, noto el Colom és que la inversió que fem nosaltres, la petita inversió que fem nosaltres, les altres empreses, pues, ells ho puguin repercutir en una millora qualitativa del poble. És l'Ajuntament que fa la selecció dels estudiants, tenint en compte l'aspecte econòmic i el social de les famílies. Les notes de l'expedient acadèmic també influeixen. Quan arribava l'estiu, els joves se n'anaven a fer feina en els hotels o en els restaurants i, clar, abandonaven els estudis. Per tant, se va determinar a veure de quina manera se podria ajudar. Amb aquest 2018 ja fa 6 anys que l'Ajuntament posa en marxa aquesta iniciativa que mira cap al futur.